Los estudiantes de logopedía no os conozco por el nombre, todos los demás sí. Pero bueno, ella es Paz Miguel, María José Cantero y Alicia García, son profesoras del Departamento de Educativa, de Psicología Evolutiva de la Educación y de lo que nos van a hablar es acerca de la Cátedra de Juventud. Recientemente esta cátedra se ha creado, la universidad nos lo explica y Paz es la directora de la cátedra, ¿vale? Y ya no digo mucho más. Podría hablar de vuestras publicaciones, de vuestras cosas, pero vamos a centrarnos en la Vale. Bueno, anem a adaptar una miqueta el que hem preparat al públic, perquè no té molt sentit continuar en el guió que teníem previst, l'anem fent més interactiu i canviem una miqueta el que havíem preparat. Bueno, en primer lloc, agrair a la facultat la possibilitat de presentació i crec que ja sabíem la tònica, que era molt poca assistència, ja veníem preparades per a saber que hi hauria poca gent, però crec que la gravació és molt interessant, perquè amb la gravació el discurs queda gravat, més o menys, i després qualsevol persona, perquè sí que hi ha molta gent que s'ha excusat, que ha dit m'interessaria anar però no puc, estic liat, mira, la Jesús m'havia dit que intentaria venir. Volia haver vingut abans. No, tranquil·la. També Laura Lacomba m'ha dit me passaré, o sigui, gent que si poden vindran i si al final la gent no pot no passa res, ho tindrem gravat i se podrà... Ja que està, Sofia, és que està reunida. Que també vindrà. Dile que si puc m'acostaré més tard, però que ara no puc. No passa res, de veritat. Sabem que hi ha molta gent que està interessada perquè heu manifestat interès i que després posar-lo a l'agenda sempre és complicat. Podeu usar el micrófono, si no, per la gravació. Sí, per la gravació. És veritat. Vale. Anem a presentar breument, ja dic que canviem una miqueta l'ordre i com ho teníem previst, però anem a presentar una miqueta què és això de la Càtedra de la Joventut. I ja que la càtedra, a més, està en un departament de la facultat i té com a seu la Facultat de Psicologia, que millor lloc que presentar-lo a casa nostra, perquè això és casa nostra. I fa 15 dies, 3 setmanes, quasi ja, vam fer una presentació oficial de la càtedra, a ser l'acte d'apertura, el tret d'eixida de moltes coses que estaven amagades, encara no es veien, estàvem treballant, però estàvem allà a l'ombra i el dia 9 de març va ser la presentació oficial, se va fer en rectorat, amb presència de personalitats, d'institucions i la sorpresa, que ahir sí que va ser una sorpresa, és que va tindre una acollida molt gran. La sala de govern de la universitat es va quedar xicoteta, teníem gent d'en peu per escoltar la presentació de la càtedra i va ser una sorpresa molt xula perquè vam veure que realment estàvem donant resposta a una cosa que era necessària, que finalment arrencava i que les persones presents estaven pendents de què s'anava a fer, quins projectes teníem, que era això, igual que Rafael fa un moment al passadís m'ha dit, però què feu? Dic, però què feu? Ara veuràs, més o menys, perquè hem començat a fer una sèrie de coses, però tampoc és una cosa tancada, ni molt menys, justament, perquè estem començant. I estem començant a planificar, a organitzar, a fer coses, i cada dia apareix una línia més, cada dia, perquè anem així, una línia més. I ahir vam tenir una reunió i em va proposar un estudi nou, cosa nova. Esta vesprada tenim una reunió hacia la facultat i segur que de la reunió és una proposta nova, cosa nova, una línia nova. Demà tenim una altra reunió amb el Col·legi d'Educadors i eixirà alguna cosa nova. Tenim reunió amb el Col·legi de Psicòlegs i eixirà una cosa nova. Vull dir que ara no és una proposta tancada, sí que ja té una estructura, perquè quan van dir, a mi l'Ibach va contactar i va dir que fem com a encàrrec crear la càtedra, jo vaig dir, ostres, i què fem? Ahir sí que era full en blanc, comencem, però ara no. Ara, afortunadament, ja tenim clar qui som, persones que col·laboren, la possibilitat d'incorporar persones que us interessen per a col·laborar, una sèrie de línies ja en marxa i a partir d'aquí oberts a anar incorporant i anar creant coses noves. Per això totes les opinions, totes les possibles participacions, col·laboracions són benvingudes. I aquesta és la intenció i la filosofia d'aquest acte, que és presentar, però escoltar-vos i sentir altres veus i sentir altres necessitats. Breument, hem preparat un xicotet document que ens pot ajudar.
Ara, per exemple, ja tenim una identitat creada, ja tenim un logo, tenim un ninotet que ens representa i tota una sèrie de joves que acompanyen a este ninotet. La càtedra està formada per un equip interdisciplinar, i això és important, i divers, que inclou tant professorat de la Universitat de València com a professionals de reconegut prestigi en l'àmbit de la salut. Això és l'equip base, és l'equip inicial. En l'equip inicial tenim d'una banda, a veure si este me fa El puntero. el puntero, no? Sí, pero es la cosa, el botón rojo. El botón rojo. La creu, el de dalt. Cadascú. Espera, espera. Vale, si ho faig aquí. Vale. Bueno, Problemes tècnics. cadascú, conegueu alguns, però altres no, això és per assenyalar qui és qui. En la càtedra estem, bueno, jo soc la directora, i ara no em fa cas. Vale. Dintre de l'equip de professorat de la universitat està María José Cantero, la tinc aquí a la meva dreta, i està Alicia García. Passa. No fa cas. Que està aquí. Ja, que ja està aquí, però si t'intenta marcar aquí no me fa cas. Vale, que està a la dreta del... I Alicia està per doble banda, perquè Alicia està com a professora del departament, però està també com a tècnica de joventut. Això és una peça clau dintre de l'equip, perquè té les dues visions, té la visió universitat i té la visió territori, que és fonamental, i la visió del professional. A banda, tenim a Beatriz, que és orientadora educativa, Beatriz Benito, treballa com a orientadora en un centre, a part té una formació en econòmiques, a banda de ser graduada en psicologia. I també és una peça important perquè aporta una altra visió complementària i aporta la visió de tot el que és treballar amb joves des de l'àrea d'educació, des d'un centre. Tenim Salvador Avià, també és membre de l'equip. No veieu el punt? Sí. En vez de la dreta. Vale. No, a dalt, que ve de l'àmbit professional, ha treballat molts anys com a tècnic de joventut, també en àrees de cap de serveis dirigit a les persones, coordinant totes les àrees a banda de joventut que es dediquen al treball amb joves dintre de l'administració local. És expert en administració local i treballa ara mateix en innovació tecnològica dirigida a la promoció del treball amb joves. És la seva perspectiva. També és col·laborador del grup d'investigació del que formem part, el grup d'investigació en desenvolupament òptim, i porta una sessió en el màster d'intervenció social en contextos comunitaris per a tot el tema de prevenció de la violència i promoció de la convivència, com un coautor en aquesta línia de treball. Jonathan Ruiz, de blau, no me fa cas, no sé qui és qui, amb la barbeta i de blau, és tècnic de joventut, és responsable com a tècnic en la xarxa jove, que és la xarxa territorial de treball amb joventut, i al igual que Alicia és membre de la junta directiva de l'Associació de Professionals de Joventut. També és un asset important dintre de l'equip de la càtedra. I per últim, Enric del Toro, que és el que està més a la dreta del tot, és un històric dintre de l'àmbit de la joventut, està tota la vida ahí, en el territori. ¿Conoces? Como técnico de juventud también lo conozco, Vale. mis mentores. Es técnico de Juventud de Sí, Manises. becas de Juventud, el creador, Impulse, Juventud. O sea, creo que de tota la gent que està en Consell de València de Joventut, la meitat ha treballat amb ell i o li ha format ell o i té els seus llibres, jo tinc els 3 llibres que té. Bueno, pues la història era, en una càtedra de joventut, pensem que Enric ha d'estar en la càtedra. Això és una visió experimentada, també hi ha visions joves, i a partir d'avui, justament hem tingut una reunió d'equip fa un moment, veníem de la reunió, i falta un nou cercle que hem d'incorporar,
que és un responsable del Consell de la Junta. Que a partir d'ara estarà també. Responsable. O és ell, ara? Ara el president és... La presidència no té temps per a ficar-se també en un altre tema, però que una altra persona de la Junta passarà a ser membre nominal de l'equip, amb la qual cosa tindrem també la veu jove. No, perquè pensava que era una que jo coneixia l'anterior presidenta. A Cristina. Sí, a Cristina. Però acaba de deixar la presidència, Sí, acaba sí, de per canviar. això no estava atent de qui era ara el president. Álvaro de Médic. Molt bé, doncs l'equip base és aquest. I a partir d'aquí comptem també una sèrie de col·laboradors i col·laboradores, persones que no formen de l'equip que està compromès amb tirar endavant projectes específics, però que sí que col·laboren amb projectes puntuals o amb demandes puntuals en accions que desenvolupa la càtedra. I aquí tenim alguns companys d'universitat, tenim a Fernando Maruenda, catedràtic d'Educació, per tota la part que té a veure amb educació social, sobre transició escola-treball, escola de segona oportunitat, és un referent molt important en el nostre territori i també està des del principi ahir recolzant el treball de la càtedra. Tenim, que està a dalt del tot a la dreta. Tenim a Juan José Zacarías, que és del nostre departament, que és un expert també en l'àmbit de la joventut, tot i que, com ell diu, té dos temes ara que no sap cap a on ha d'estar mirant, perquè mira cap a joves, però mira també cap a majors. Està ahí entremig, però és un referent important en tot el tema de transicions evolutives, d'identitat en l'adolescència, i és una persona important que hem de tenir en compte també en el nostre treball i que, de fet, per exemple, en els primers premis de joventut va estar ahí recolzant per a l'avaluació dels treballs que es van presentar i va ser molt important la seva ajuda. Comptem també amb Ariadna Fernández Planells, que és la persona que porta la bufandeta que hi ha aquí. Ariadna és periodista, és experta en comunicació, treballa ara en la UPB i una de les seues línies de treball és joves i tecnologies, i que és important. La seva visió i, de fet, la seva mirada ens ha ajudat a engegar tot el procés de comunicació de la càtedra per la importància que té, i després ella no porta la comunicació perquè va dir que ja no podia, que ja no arribava més, però sí que tot el tema joves i tecnologies, de fet, com us contarem ara, participa en un dels projectes pioners ja de la càtedra. Aquí baix tenim a Maria Rodrigo, que és de la casa, la coneguem bé, perquè és secretària, i està com a experta en metodologia per recolzar tota la part metodològica dels estudis i dels treballs que siga necessària la seva col·laboració. I per últim està Janice Miñana, que està a la dreta del tot. Janice és tècnica de joventut, és la coordinadora de la xarxa jove, d'assessorament per a tots els treballadors de joventut, i és experta en joventut i en gènere. Per a la perspectiva de gènere la tenim ahí de referent perquè és molt important tenir-la present en tot el nostre treball. I això esperem que vagi completant-se. És la inicial, després de moltes reunions, moltes consultes, però que de cap manera això se tanca aquí i s'ha acabat i ja està, sinó que estem oberts a noves propostes, noves incorporacions i, segons el grau d'implicació i de compromís i de dedicació, ser membre del equip col·laborador o de l'equip base, que ahir fiquem canya i necessitem aquest projecte, s'ha de tirar endavant, ara s'ha de presentar la subvenció, s'ha de preparar el dossier, i falten mans per a tirar tot endavant. Aquesta és la idea. Aquí havíem preparat un Mentimeter per a veure una miqueta la visió, però hem decidit que el fem oral. Sí. Que no val la pena entrar 4 persones. Ja cedís la paraula, perquè la idea justament de la càtedra és anar donant molt la paraula, i no vull copar-hi la paraula, sinó compartir amb les meves companyes i que vagin presentant parts del que anem a contar ells.
Bueno, pues íbamos a plantearos una primera cuestión, que iba a salir una nube con las respuestas y demás, pero lo hacemos de esta manera. Y es que penséis cuál es la edad que comprende la juventud. ¿Qué tramo de edad comprende la juventud? Ahora lo vamos a explicar, pero queríamos saber, cuando hablamos de juventud, ¿qué abarca según vosotros en términos de edad? ¿De dónde a dónde? Aquí tothom, Anna, tothom, eh? Cada vez más. Según Ibach, el otro dice de... Pero siempre se mueven en el mismo, entre esos 16, 15, 16, 12, ese rango de adolescente joven, hasta los 30 o 30. ¿Y por aquí? Depende mucho si metes también. Yo por arriba, que estaba pensando eso, más bien hacia como se va alargando hacia los 30. La duda la tenía más hacia abajo. Porque, claro, dices, somos puristas y la adolescencia no la dejamos fuera, o también dentro de la juventud en un sentido muy amplio, como comentaba ella, ¿hasta dónde? Porque en principio dices 18, 20, 30 o vas bajando 15, no sé. Mis dudas van más por la parte de abajo, y la de arriba, bueno, pues por lo menos hoy en día sí, igual sería, igual siendo puristas 18-24, pero obviamente se extiende por arriba y por abajo mucho hoy en día. Yo antes, por ejemplo, antes de entrar en la cátedra, yo habría dicho que 17-25 a lo mejor. Luego ya me informamos. Ya tú ya sabes la respuesta. Spoiler. ¿Y tú, Rafaela, qué Yo diría, yo soy más clásica y me quedaría con la de 18 por abajo. En cambio, yo las dos las tengo en la de arriba. No sé a dónde pondría la de arriba. ¿Y pondrías 18? Sí, 17, 18. 17, 18. No lo estaría con la de Perquè abans pensaries que fora adolescència. I Sí, diries exacto. adolescència. Claro, es la distinción más, La verdad más, es que más yo clásica. también digamos. tengo esa duda grande también, perdona Rafaela, que creo que sí, que conforme estabas hablando, digo, es que claro, es muy diferente la adolescencia y la juventud. En cambio, para arriba, cada vez parece más abierto. Bueno, pues vamos a plantear otra cuestión, porque o lo comentamos, no, después lo comentamos. Aquí a lo mejor, como son 3 palabras, ¿lo hacemos? Si tenemos que ir con todo, Venga. Desde vuestra perspectiva, pensad en 3 palabras que asociaríais a juventud. Lo primero que os venga a la cabeza. Pensad en juventud, ¿qué 3 palabras? La que he pensado yo. Energía, Energía, Fuerza, vitalidad, y cambio también. energía, Crítica. posibilidades. Sí, cambio, potencialidad, posibilidad, evolución. cambio, evolución, proyectos, que Crítica, van a dar una idea. crítico. crítica, no estamos diciendo nada negativo, ¿eh? sí, También incertidumbre, ¿no? Esa, Esa iba a decir duda. justo la misma. incertidumbre, Sí, está bien. dudas. ¿Más? ¿Palabras al más que os surja? No sé. Crecimiento. También no sé, es como me sale también decir nostalgia, ¿no? O sea, como la juventud tienes un poco también. nostalgia a ser un niño, ¿no? De cuando eras niño. Sí, Sí. porque te das cuenta de que vas aumentando en responsabilidades, en posibilidades, en decisiones. Idealismo también. Idealismo. Nos ha salido energía, frescura, posibilidad, cambio, evolución, crítica, incertidumbre, dudas, crecimiento, nostalgia, idealismo. ¿Añadimos alguna más? Está muy bien, muy bien, muy bien. Vale. Y como un golpe de realidad o algo así, un choque de realidad que sufres en ese tanto de la adolescencia como en la juventud, que dices, ¿dónde me han soltado que mis padres?
Choque de realidad. O sea, no es ¿Dónde tan me han dejado? fácil esto. Búsqueda de tu ¿Dónde me lugar han en el dejado mundo, aquí? ¿no? ¿Por qué me han También hecho buscando esto? saber ¿Por qué me han hecho dónde te sitúas en el mundo. La búsqueda también podríem Búsqueda, afegir, búsqueda, no? Que la Búsqueda diría. de tu lugar y tu identidad, tu búsqueda. Búsqueda, Buscar tu identidad. lugar. Vaya, això seria des de la vostra perspectiva, però si haguérem de completar una oració que diguera en general la societat diu que la joventut és, què posaríem ahí darrere? Irresponsable. Yo también estaba pensando esa. Eh, Y no me atreví. A ver, se les ve Esto, como sedentaria, ¿cómo se dice? irresponsables, Como de- egoístas. sedentaria, acomodada. o vaga. Absorta en su mundo. Centrada en sus Egocéntrica, cosas. Sí, Egoísta. egocéntrica. Així sí que ens estan així negatives. Sí. Se nota que somos de... Cuando pensábamos en nuestra... Claro. Pensamos en nuestra juventud, los que hemos sido jóvenes. Todos, Los que no hemos sido Porque jóvenes. está claro que nosotras no somos, ¿verdad? Me lo confirmáis, ¿no? Afegiríeu alguna coseta més? La sociedad en general. Pensa Tenemos que ho cuatro. tenen difícil. La reivindicativa. gent pensa que la joventut avui en dia ho té molt difícil per a treball, per a vivenda, que ho tenen Bueno, difícil. eso yo creo que es más porque nosotros lo hemos dicho. Porque... Però jo sí que ho parlo amb més gent, que difícil ho tenen els nostres fills o que difícil ho té la Sí, pero es joventut eso, ara, no? la chen que te fix. Es que la chen que es la chen que está a mis joves. A mis Ah, joves vale, que están sí, bien es que correcte. no puc anar-me de casa per estudiar, no Correcte, puc jo tinc tal. fills joves, sí. És esa gent la que, perquè nosaltres hem dit que no podem, que no tenim tal, que Però no no tenim fa falta que ho conciliació. digues, ja ho veig. Però perquè potser és diferent la visió de la joventut com a massa, com un conjunt, i després és diferent la visió de l'individual, no? Del meu fill, la No, meva però jo filla, no sé penso què. que tots els joves ho tenen difícil. És una època... Que és una època difícil, però també plena d'oportunitats. Vull dir que no n'hi ha que caure en el negativisme perquè està també ple d'oportunitats i la il·lusió, la força, l'idealisme són coses molt bones. I també aquest procés de canvi és molt xulo. I aquesta visió de tota la vida per davant i tantes coses que pots fer. I, no sé, és una etapa bonica. A mi m'agrada, que jo la veig bonica. Encara que no estem ella. Ja fa molt de temps. Molt bé, i rescatant una miqueta això que parlaves de l'habitatge i tal, quins problemes tenen actualment els joves, la joventut? Treball, Trabajo. Treballs? independència. Claro, que va ligado. Salud mental. Sí, Sí, És inevitable que isca. una societat que pressiona molt, també, molta exigència i amb les xarxes socials encara més. Aquesta comparació és un món que, com que cada vegada jo crec que a tots és més exigent, però és que encara les arriba amb més força aquesta exigència de moltes coses, des de com ser, com presentar-te físicament. Yo diría intimidad. Definición. O sea, vivimos en un entorno hipervisualizado, hiperexpuesto, hiper de compartir todo y creo que hay poco espacio para la intimidad, el autodescubrimiento, la exploración, no sé. La inmediatesa també. Immediatesa. Y la incertidumbre completa por todos los problemas, porque o sea, como persona joven y que ha trabajado con jóvenes, sí que lo que veo con muchos de ellos es que parece que somos nosotros los únicos que estamos con lo del medio ambiente, que estamos con lo de la juventud, que estamos con lo del género, que estamos con lo del tal, ¿sabes? Es esa cosa de es que nos vemos que no podemos salir a la calle en 2050. Que no tal, o sea, es esa que es lo que se dice, ya se está hablando de ansiedad ecológica y todo eso, que es como que nos vienen, es mucho el discurso de tú eres el futuro, tú eres el tal, tú eres esa semilleta d'esperança que pot tindre el diputat de 50 anys que està en el Congrés, però com anem a ser el futur, com anem a ser tot això, si és que no tenim un futur ara mateixa. O sigui, els joves, el discurs dels joves d'ara és no tenim futur.
Bueno, jo des de... A veure, molt Sí. catastrofista, molt llevant-lo a l'extrem de l'exageració, però és esa impotència que te dona moltes voltes de no poder accedir a espais, no poder dir sols perquè eres jove te parla un paternalisme impressionant, per experiència ho dic. No te dicen accedir, no te dicen parlar, no te dicen aleshores com anem a ser el futur si no fem res d'això. Perquè igual la mirada està equivocada, no? En comptes de ser el futur, sou el present, en realitat. La joventut no ha d'hipotecar-se al futur, ha de ser el present i n'hi ha que treballar en el dia a dia. Els joves són avui, ja. És lo típic que va dir la portaveu en escena del Consell Valencià de Joventut de fer polítiques per i amb la joventut. Muy interesante. Repaso, hemos dicho trabajo, independencia, salud mental, presión social, intimidad, inmediatez. Pero problema de intimidad en el sentido de que todo se comparte, ¿no? Un poco espacio para esa intimidad. Incertidumbre, ansiedad ecológica, el no tener futuro. ¿Cómo resumirías esto último? En una palabra es que es No, una frase. En una frase, pues, es que es definir en esa incertidumbre per el no saber qué va a pasar en un futuro, no saber si yo qué sé, si l'any que ve anem a poder casar-nos els homosexuals o no, o tal, o sea, és que directament està tot per damunt, o sea, està tot que... Crec que és superinteressant. A més, la conversa, diguem-ne, en lloc de fer l'activitat, la improvisació ha donat molt joc. Ara ens guardem això, després ho recuperem al final, després d'haver exposat algunes idees. A partir d'aquí, volíem contar-vos una miqueta què fem i sobretot per què ho fem. El nostre objectiu és impulsar la investigació, la transferència i divulgació de coneixement i la formació en tot el que té a veure amb l'àmbit de la salut. Aquest impuls, al final, per a què? Per a, d'alguna manera, promoure l'acompanyament de les persones joves en la cerca de la seva identitat, promovent un desenvolupament òptim, el seu benestar personal i la seva inclusió social, comunitària i política. I aquesta és la mirada de la càtedra. La càtedra ha de promoure investigació, transferència i formació per a, al final, poder acompanyar millor a les persones joves. I les acompanyem per a què? Per a, d'alguna manera, fer front a la realitat, per a donar resposta a moltes de les qüestions que ens preocupen en l'estat actual i que aquesta cerca d'identitat que realitza el jove pugui anar cap al millor desenvolupament possible i el millor benestar personal possible a partir d'una bona inclusió de la persona. I aquesta és la nostra mirada. Però quan diem acompanyament a les persones joves, de què estem parlant? Què entenem per joventut? Entenem com a joventut una etapa del cicle vital en la que la persona té com a tasca principal crear la seva identitat i iniciar el seu propi i genuí projecte de vida, que està diferenciat del projecte que fins ara tenien els seus pares, la seva família, per a ell o per a ella. Però ens trobem davant d'una etapa que cada vegada és més llarga, com has vist, i per tant necessitem subetapes. Necessitem diferenciar el que és pubertat, de lo que és primera adolescència, entre 14 i 17, una adolescència intermitja, 18-23, 24, i una o bé adultesa emergent o bé jove adult, segons quin enfocament adoptem el podem anomenar d'una manera o d'una altra, però que ja parlaríem d'aquesta etapa de la postadolescència, que seria entre 24 i 30, 35 en alguns contextos, però per la llei de joventut parla de
el treball en una etapa que va dels 12 als 30 anys. Però després, quan anem a departaments concrets i a polítiques concretes, per exemple, les ajudes a la vivenda que acaba de llançar la Conselleria d'Habitatge, Urbanisme, etc., és fins a 35. I, de fet, la directora general, Pura Peris, que va estar en la nostra presentació, va dir que per què dèiem 30? Si per ella, en el seu departament, les polítiques eren 35. Vull dir que ahí tenim encara un marge entre 30 i 35 que, segons des de quina mirada s'està abordant, també entrarien dintre les polítiques de joventut. Però, en tot cas, la mirada sempre és la mirada del desenvolupament positiu jove, ahí no hi ha dubte, com un període ple de potencialitats que podem reforçar a partir d'un bon treball en joventut. No parlem d'un model de dèficit, no parlem d'un model de prevenció de risc, parlem d'un model de potenciació, partim d'un model de desenvolupament positiu. I, per tant, el treballar en joventut vol dir treballar amb persones entre 12 i 30 anys amb l'objectiu d'acompanyar-los en l'acompliment de les seues tasques d'etapa, per tant, la búsqueda d'aquesta identitat, el seu benestar personal i la seva inclusió, com acabem de comentar. La nostra mirada és integral. Treballem sobre persones i el que intentem evitar és dividir el subjecte en alumne, consumidor, esportista, i tot això suposa una mirada integral que hem de tenir en compte sense segmentar com podem acompanyar les persones considerant que cada persona jove és diferent i que la seva vida transita en molts escenaris, que nosaltres estem acostumats a mirar des d'educació, des d'oci, des de diferents prismes, però que per a ells és un sol escenari, és el de la seva vida. La nostra habilitat ha de consistir en connectar els diferents escenaris per a poder treballar de manera transversal els diferents escenaris per a tenir la trajectòria individual al final del jove o la jove X que és jove, que està formant-se, que està en una associació, que està fent un esport, que està i poder tenir la visió de com acompanyar a aquesta persona en el seu procés personal per aconseguir buscar la seva identitat i crear el seu projecte de vida. Algo que no és gens fàcil. I ahí és on volem incidir. Perquè aquests escenaris inclouen l'institut, l'espai públic, les activitats organitzades, la festa també, les xarxes socials, un escenari cada vegada més important per a les persones joves, la seva casa amb la seva família i el seu espai d'intimitat, com parlava Diana, i la comunitat, també la inserció i tota la vinculació dintre del que és la comunitat. Aquests escenaris són on els joves assaggen, practiquen, es relacionen, assaggen i fan per assaig i error algunes coses que veuen que no funcionen i a partir d'ahí tornen a representar i a explorar la seva identitat. La funció del que acompanya la joventut és anar a buscar-lo i anar traient-los dels seus escenaris per a entendre que tenen una continuïtat i poder acompanyar el desenvolupament personal i comunitari dintre d'aquesta continuïtat, la qual cosa necessitem projectes temàtics que es vinculen als territoris a partir de xarxes i de col·laboració amb els agents on la comunitat actua per a poder traçar. Per tant, treballem en convivència, però convivència no només des d'un centre, sinó el centre que està en un territori, que el territori ha de poder donar també respostes a aquests problemes, si n'hi ha problemes, i també al treball en promoció de valors per a que aquesta promoció actuï de manera transversal en els diferents territoris on estan els joves, les persones joves. Per tant, a modo de síntesi, la labor de la càtedra és d'alguna manera ajudar a professionals i responsables de joventut
per a que siguin capaços de dissenyar i implementar intervencions que tinguin en compte la imatge més actualitzada i contextualitzada possible de la joventut, és a dir, per a això necessitem estudis, per a tenir la imatge actual, una mirada positiva i centrada en aquesta mirada d'acompanyament i proporcionar eines d'anàlisi, d'intervenció i d'avaluació directament connectades a una investigació interdisciplinària, en el que diferents disciplines ens puguen aportar informació sobre la joventut. I, per tant, quins són els nostres destinataris? Els nostres destinataris són molt amplis i molt plurals. D'una banda, tenim professionals i entitats que treballen amb joves, però que treballen amb joves des de l'àrea de joventut, però també des d'escoles de segona oportunitat, també des d'educació, també des d'esport, tots els monitors esportius, també des de l'àmbit de la música, per exemple. En el nostre territori hi ha moltíssima gent vinculada als joves a través de la música. També necessitem fer accions allà i de manera important. Representants de polítiques de joventut, molt importants per a dissenyar actuacions, professorat universitari, alumnat universitari, professorat de cicles formatius, tot el que tingui a veure més directament amb totes les àrees, el TASOC, el que treballa després a nivell esport amb els joves, totes. I no faig una enumeració perquè enumerant sempre t'oblides alguna. Tots els cicles que tenen a veure amb l'àmbit de la joventut, personal investigador, que treballa amb àrees de joventut, empreses del sector de l'educació, de la joventut, de l'oci educatiu i mitjans de comunicació també per a incidir en transmetre una mirada el més actualitzada i positiva respecte a la joventut, per evitar discursos que no pensem que són adequats sobre els joves. I a partir d'aquí volem contar-vos ja una miqueta de què estem fent, quines coses tenim en marxa a nivell investigació, a nivell transferència i a nivell formació. I aquí ja vaig a cedir la paraula per a compartir una miqueta les accions que tenim en marxa a les meues companyes. Bueno, entre nuestros proyectos, el primero que os voy a comentar es el estudio de las radiografías sobre experiencias de impacto en el ámbito de la juventud en la Comunidad Valenciana, en el territorio valenciano. Lo que pretendemos con este estudio es obtener información sobre actuaciones, sobre experiencias que ya se hayan realizado en la Comunidad Valenciana y que tengan repercusión positiva en los jóvenes, en la vida de los jóvenes y de las jóvenes. Por lo tanto, es un estudio de búsqueda de esas intervenciones. Vamos a partir elaborando unos criterios, están trabajando en este momento en ellos, unos criterios previos para poder a partir de ahí valorar, evaluar pues todas esas experiencias que se han llevado a cabo, de ahí el nombre de radiografía, es decir, que se ha hecho, ¿vale? Que ha tenido un impacto positivo. Y a partir ya de localizar primero esas experiencias, ya contactar con los responsables que las han llevado a cabo para, en cierto modo, detectar lo que ha funcionado y de esa manera permitirnos el diseño de nuevas actuaciones en el futuro. Ese sería uno de nuestros primeros proyectos. Por otro lado, el año pasado tuvimos la primera edición de los premios Cátedra de Juventud. Este año está prevista la segunda edición. Se abrirá la convocatoria a finales de septiembre. El año pasado, una xicotita d'intervenció, clar, estem presentant la càtedra, clar, la càtedra se va firmar al novembre, final de novembre. Us podeu imaginar com ha anat això. El que passa és que mentre tot el procés s'anava signant, van dir, volem fer alguna cosa i volem llançar i volem arrencar. I una de les primeres propostes va ser el llançar el premi. És a dir, i abans de tancar l'exercici ja teníem la convocatòria llançada, la gent que s'havia presentat, l'avaluació i els guanyadors del primer premi de joventut, que va ser un treball ingent molt fort, però volíem que ja
quan arrenquéssim del tot, ja tenir una primera acció posada en marxa. I, de fet, ara mateix se va fer l'entrega de premis i estos dies, a través de les xarxes, s'ha fet divulgació a partir d'uns directes amb les persones premiades on s'ha difós els seus estudis. I això era ja hem fet la primera i ara, a partir de l'experiència, llançarem la segona, que la llançarem, com deia Maria José, quan es tanque la segona convocatòria de presentacions de TFS i TFMs per a que totes les persones que enguany presenten puguen optar. És a dir, la convocatòria es tancarà a final de setembre, quan ja estigui tot presentat i tots els nous treballs es puguen presentar. ¿Qué pretendemos? ¿Por qué pensamos en estos premios? Porque la idea, en cierto modo, era incentivar trabajos universitarios, tanto de trabajo final de grado, máster, tesis doctorales, centrados en el trabajo con jóvenes. Y premiar la excelencia y, sobre todo, también, además de esa excelencia, la aplicación, ¿no? El impacto práctico que esos trabajos de investigación puedan tener. Esto que le interese está vale. Y para que esto que me aporta, ¿no? En el día a día, en el trabajo con jóvenes. Y en tercer lugar, otro de los proyectos en los que estamos trabajando, iniciativas relacionadas con investigación, es la primera convocatoria de proyectos de investigación en el ámbito de la juventud y en el trabajo con jóvenes. ¿Qué pretendemos? Pues que desde la Cátedra de Juventud se refuerce la investigación en áreas de especial interés para los jóvenes o en el trabajo con los jóvenes. En esta primera edición el espacio que vamos a acotar, el tema de interés probablemente sea salud mental. Entonces se abrirá una primera convocatoria de proyectos de investigación centrados en el ámbito de la salud mental en jóvenes. Bé, en quant a l'apartat de transparència i divulgació, la càtedra té presència a les xarxes socials, a Instagram, Facebook, i el que pretenem és sensibilitzar, divulgar, formar a persones que treballen en joventut i un poc, al final, expandir el coneixement científic relacionat en aquest àmbit. Després també tenim el servei d'antena càtedra, que al final és un poc l'orella que escolta. Sí, està obert. Al final es donar la paraula als interlocutors. Si está rojo, está abierto. Si está rojo, está abierto. Ah, muy bien. Ahora. Vale, perfecto. Gracias. Bueno, lo del servei d'antena càtedra al final és la càtedra d'escolta. És una forma de donar la paraula als interlocutors, a les persones, al públic que Paz antes havia dit al que es dirigim, i és recollir les seues necessitats i així analitzar-les i generar propostes adequades a l'àmbit en el que treballem. I ja per últim també tenim el servei d'assessorament tècnic sobre l'etapa i el que pretenem és que les persones que conformem la càtedra, i no sols nosaltres, sinó altres persones d'interès, puguen assessorar a persones que treballen en l'àmbit de la joventut, tant professionals com persones que estan decidint sobre polítiques de joventut per a que també s'adequen a totes les necessitats i requeriments que l'etapa vol. Després, en quant a jornades, tenim en ment, estem organitzant la primera jornada d'acompanyament socioeducatiu a persones joves amb la realització de tallers formatius vinculats a la primera jornada i serà un punt important perquè al final la joventut té molta presència en molts àmbits, però moltes vegades no tenim un espai, no tenim un lloc oportú per a parlar d'aquestes coses. Una primícia que no saps ni tu encara, que tenim data. Ah, sí? Ai, que bé! 25 de maig. Ja començarem a moure el tema, però ahir ja es va tancar i encara no puc ni comunicar-lo. El 25 de maig serà la primera jornada. I serà així, a la facultat, en línia de començar a fer coses des de la casa nostra. Ho farem així. Està la sala ja aprovada, reservada, i ho farem a la facultat. I a més d'esta jornada i la data en primícia, el que tenim també és la participació en el Congrés Internacional de Psicologia i Educació, el CIPE, d'aquest any, el 2023. N'hi haurà, se presenta la càtedra, n'hi haurà un panell d'experts, perspectives de treball amb joves
I jo penso que és important també analitzar una miqueta la importància que té el que persones d'aquest àmbit treballen en joventut i al final estiguen en congressos d'este relleu, no? I després l'assistència a la càtedra a diferents jornades i congressos que s'estan organitzant i que s'organitzaran. I en quant a l'àmbit de la formació, estem dissenyant un itinerari formatiu que per dissenyar-lo s'està fent dos tipus d'anàlisis. Un que és de les accions que ja s'estan duent a terme, les accions formatives, tant des de la facultat com de fora, d'altres entitats, i també del que necessita una persona que treballa en joves, de les necessitats formatives que té. Això junta que també hem pensat organitzar activitats formatives una miqueta més específiques, més puntuals, que tinguin que veure en temes més de necessitats més quotidianes o més puntuals, tant per a estudiants de la facultat com d'altres, com per a professionals que treballen en joventut, com per a autoritats, depèn. I després també estem barallant la possibilitat de la creació de pràctiques formatives en l'àmbit de la joventut. La idea és que estudiants universitaris puguen conèixer la nostra llavor, la llavor dels temes de joventut, una miqueta més a prop. I això és el que tenim en formació. Bueno, tenemos un proyecto que sería en este momento nuestro proyecto estrella, también en formación, que es el proyecto Pinchove, que es el que, en cierto modo, al que más tiempo le hemos dedicado desde que planteamos la apertura, el diseño de dónde empezamos, pues realmente empezamos por aquí, le hemos dedicado muchísimo esfuerzo en los últimos meses, es el proyecto más mimado en este momento. ¿Y en qué consiste? Consiste en la creación de una serie de píldoras, de mini vídeos de 3-4 minutos, píldoras formativas, que tienen como objetivo sensibilizar sobre cuáles son los elementos clave a tener en cuenta en el trabajo con los y las jóvenes desde ese enfoque de acompañamiento socioeducativo en el que la cátedra se posiciona. Entonces, esas píldoras, esos mini vídeos de 3-4 minutos, ahora os voy a presentar la primera edición. Una persona experta presenta uno de los elementos clave del trabajo con jóvenes e incide en la importancia o en la necesidad de trabajarlo. Pensad que va dirigido a profesionales, por lo tanto, la persona experta lo que hace es incidir en la necesidad de trabajar ese aspecto y propone pinceladas prácticas para incorporarlo en el día a día en el trabajo con jóvenes. ¿Cómo lo estamos haciendo? Pues cada 3 semanas, o qué idea tenemos a la hora de plantear estos mini vídeos. En este momento tenemos 10 y la idea es, pues cada 3 semanas en la web de la cátedra se publicará una píldora y un artículo relacionado con el tema en cuestión del que versa el vídeo. Y durante ese tiempo, durante esas 3 semanas, se va a ir trabajando en redes sociales el contenido de ese vídeo. Bien con noticias o incluso algún directo, con la persona experta que ha grabado ese vídeo. Y las temáticas en cuestión que componen o que engloban esta primera temporada son, por un lado, tenemos una primera píldora que lo que hace es presentar, la ha grabado Paz, que lo que hace es presentar el proyecto Pinchove y ese modelo de acompañamiento socioeducativo en el trabajo con jóvenes. Y a partir de ese primer vídeo más de situar el proyecto, ya los siguientes ya hablaríamos, por ejemplo, de la construcción de la identidad, la importancia de esa mirada en los profesionales, el desarrollo positivo en la juventud, cuáles son las necesidades adolescentes, esa mirada necesaria al contexto, esa necesaria mirada contextual, la importancia de la creación de vínculos con la persona joven, es decir, que el profesional cree pues, esos vínculos necesarios para ese acompañamiento socioeducativo. La importancia también del acompañamiento en la creación de un proyecto de vida con sentido para él y la joven. Otro aspecto fundamental en el trabajo con jóvenes que vamos a trabajar en esta primera temporada, la promoción de la participación, la necesidad de influir en los espacios o en los escenarios digitales,
Y ya por último, la inclusión de la perspectiva de género. Estos son los temas que hemos seleccionado para esta primera temporada y ya estamos pensando en los de la que viene. Es decir, ahora ya, claro, pone mucho esfuerzo y la experiencia nos dice cogerlo con tiempo, ir pensando ya cuáles van a ser los próximos temas, porque esto que hay que buscar a los expertos y bueno, es una forma de ir trabajando con los profesionales pues esos aspectos que consideramos relevantes. Y darles también en esos espacios directos, por ejemplo, que se puedan conectar y aportar también su visión. Bueno, això són més o menys les principals accions. Ja dic que no paren d'ampliar-se i que en les diferents reunions d'Antena Càtedra que tenim justament estos dies, que ahir vam tenir una, esta vesprada tenim una altra i demà tenim una altra, de cadascuna d'elles segur que és una proposta nova que passarem a incloure dintre de les nostres accions. I una miqueta per anar tancant, òbviament, i ja ho he dit al principi, se pot col·laborar. En aquest moment estem movent el tema del patrocini, buscant més patrocinadors. Qualsevol persona que se li acudisca qui podria patrocinar algun tipus de treball així, qualsevol proposta és benvinguda, estem en aquesta fase. El patrocini és general per a la càtedra i el mecenatge ja és per a una cosa concreta. Per exemple, tenim la jornada, potser algú actua de mecenas en la jornada i col·labora en la jornada. I a banda podem comptar amb col·laboracions tant personals, individuals, com professionals per a el que és el treball continu de lo que és la càtedra. I aquí sí que promovem que qualsevol persona o entitat que estigui organitzada que es posi en contacte amb nosaltres i l'expliquem què és el que fem. Aquí hem posat els enllaços a totes les xarxes i el que volia era compartir el que és la web. Tenim les targetes, després us podem passar una targeta amb la informació. La web de la càtedra dona accés a tota la informació. És un aspecte que hem cuidat molt. També ha estat una part del treball inicial va consistir en crear l'estructura de la web i que ara l'anem dotant de contingut a poc. Anem ficant tota la informació als projectes, totes les coses que estem fent, agenda d'altres activitats d'interès de joventut i se pot entrar en el menú a tot el que és l'equip, les accions de formació, d'investigació i aquí anirem posant totes les coses en les que treballa la càtedra. I després tenir els accessos, no vaig entrar ara en cadascú, però el perfil de LinkedIn, d'Instagram i de Twitter i l'accés als nostres canals de reproducció, que ara no tenen, però que a poc anirem penjant. Ara penjarem la gravació de la sessió i a poc, conforme publiquem els pins, els pins joves aniran apareixent aquí. Aquí volíem, però cada vegada estem justetes de temps, comentar breument els resultats i després una última pregunta que sí que ens agradaria recollir. Habíamos hecho la primera pregunta, si recordáis, era la de qué tramos de edad. Bueno, como Paz ha comentado, abarcamos la cátedra, o juventud sería el periodo entre los 12, que ahí es donde decíamos, no, yo creo que es adolescencia, entonces entiendo que juventud es otra etapa diferente, quizá es donde haya estado, las dudas han estado ahí, si la adolescencia estaba incluida en juventud o era una etapa independiente, pues está incluida. Es decir, realmente de 12 a 18, bueno, has dicho adolescencia 23. No, primera 3 subetapas, 12-18, 18-24, 24-30. Que de fet són les etapes en les que l'IBAG dirigeix la seva actuació a aquestes 3 franges d'edat, perquè, òbviament, és molt diferent treballar 12-18 que treballar 24-30. Les línies d'actuació són altres. Por lo tanto, sí que la mirada es muy amplia porque cuando decimos joven nos vamos allá a una persona
pues a partir de los 18 años, pero un adolescente de 14 años, de 13, que está en plena pubertad, también es considerado un joven y en cierto modo los profesionales que trabajan con ellos pues son objeto también de, digamos, destinatarios de la cátedra. Luego la segunda pregunta era desde vuestra opinión, que era muy diferente a la tercera que ahora os comentará Alicia, que dijeseis 3 palabras que asociaríais a juventud y las recuerdo. Han salido incertidumbre, dudas, crecimiento, nostalgia, idealismo, choque de realidad, energía, frescura, posibilidad, cambio, evolución, crítica, búsqueda de identidad. En cierto modo, esto es el resumen de lo que he podido anotar conforme habéis ido diciendo vuestras palabras. ¿A qué conclusión llegamos? Pues que una cosa es la visión que tenemos los que estamos aquí y otra cosa muy distinta es lo que ha salido cuando hemos preguntado cómo concibe, ¿no?, la sociedad en general a los jóvenes, que aquí salían adjetius... I Clar, ha sigut rellevant perquè totes les, quan ho veiem des de la nostra perspectiva era molt positiu, no? Però és veritat que les primeres paraules, després ja ha canviat, però les primeres paraules era irresponsable, vago, tal. I és molt curiós perquè les persones que treballem amb joventut ja vegem que això no és real, però sí que és veritat que sempre pensem, la societat en general sí que es veu una miqueta així, no? Tenim un vídeo preparat que és d'una experiència que se va fer que li preguntaven a adults un poc el mateix que vos havem preguntat. Digues paraules associades a joves. Escolteu un poc a veure què van dient i com va canviant la seva mirada. Sí, baixem un poc el volum, estava molt fort. What do I think of adolescence? Uf. Los adolescentes, no tengo que pensarlo más, un dolor de cabeza. Faul, egoístisch und grausam. Irrespetuosos, maleducados, egoístas, egocéntricos. Bu fekkente ni noonu la ñu nar a doxalee dañuy perdre seen temps. Miran, opinan y pasan. They're hard to be around. They're just difficult to be around. One minute they're fine, next minute they're in tears. Complicado. Es que es joven, es que claro que no. Solo piensan en la diversión, en pasar el rato, en estar en el colegueo. They don't want to engage anymore. Solo van a lo suyo. Les falta empuje. Lo pondría todo a trabajar, explicar piedra para que supieran cómo son las cosas. No puedo. Creo que los adolescentes es la palabra que los define. No puedo. Que tienen todo hecho, no luchan por nada. Porque no tienen metas ni sueños. Lo que más me molesta es la falta de compromiso. Cualquier tipo de disciplina que necesite una constancia es inviable. El egoísmo. Solo piensan en ello. No creo que el futuro esté claro con esta generación. Me pones la piel de gallina ahora mismo. Qué maravilla. ¿Y yo qué he hecho? We need them more than they need us. Fico feliz. Muito feliz.
Está muy bien el vídeo. Sí. Estupendo. I és un poc aquest canvi de visió, no? Que moltes vegades el que parlàvem de la joventut com a col·lectiu i la joventut més individual. I la idea de la càtedra és al final fer això, no? El canvi. Evidentment, les persones que treballem amb joves veiem el potencial i veiem que és una època, no és una època difícil o no és una època d'estar despreocupats, no, al revés, és una època de potencials, de persones que tenen moltes exigències, sí, però al final les complixen i al final poden fer moltíssimes coses. I això, és un poc quedar-se en aquest missatge. Després, quan parlàvem dels problemes, sí que han eixit habitatge, ha eixit vivenda, ha eixit la salut mental, ha eixit moltes coses, i és veritat, no? I quan parles amb els joves, per això un poc rescatant el que abans dies de és que els joves sou el futur. Bueno, el futur, però també el present, i els problemes dels joves n'hi ha que solucionar-los ara i n'hi ha que atendre-los ara. I la idea de la càtedra una miqueta és divulgar coneixement relacionat amb els temes d'interès, però també generar coneixement que pugui ajudar en els problemes actuals i sobretot en les persones que decideixen les polítiques de joventut, que al final són les persones que marquen el treball dels tècnics i de tot això, que puguen canviar i que puguen veure aquesta visió. I ja per últim, buscàvem una miqueta de debat, pensàvem fer-vos alguna pregunteta i el que volíem era que entrareu així, sí que jo crec que sí que ho fem, no? Estaria bé. Claro, entreu a aquest QR i havem preparat un Padlet sobre quines propostes plantejaríeu per a promoure el desenvolupament òptim i el benestar en la joventut. Teniu diferents àrees. És un brainstorming. La idea és... Sí. Eso sí que tengo que ir a comer. Tengo clase a las 3. Si volen entrar. Ah, vale. ¿A qué dices que entremos? Sí, por favor. Luego lo hacemos con el móvil, una foto. Però és que si és el que dius, que hi ha marxa i elles les costa. Vale, doncs aleshores si voleu ho podem